Per mi la música és una pregunta una mica difícil, si ens posem filosòfics, diríem que és una revelació superior a tota filosofia, com deia Beethoven. Dicho así de forma un poco pretenciosa, lo es todo. Que la música és una activitat creativa que no actua mai sola. Aquest màster, d'entrada, tindria dos objectius molt clars. Un seria la professionalització de l'alumnat en tots els camps possibles en els quals hi hagi professions de músics, i l'altre seria la recerca, el preparar-se per a l'àmbit de la recerca i, per tant, poder accedir a través d'aquest màster a un doctorat. I resulta més transparent, més fàcil d'explicar la música si està relacionada amb el cinema, si està relacionada amb la literatura, que no pas la música en si mateixa. I això és el que caracteritza justament aquest màster, aquesta voluntat de fer entendre la música com una disciplina en relació a altres. Jo crec que la part principal que aporta aquest màster és justament intentar incorporar aquests alumnes. L'oferta que hi ha a Espanya en aquests moments, que són 10 o 12 màsters a les diverses universitats, tots treballen sobre el clàssic àmbit de la musicologia, és a dir, l'estudi de la música antiga, i en canvi el nostre és, quasi que per obligació, un estudi de la realitat de la música actualment. Barcelona cada vegada més està més ben posicionada en el mapa mundial, i per tant és un focus d'atenció turístic, cultural, tecnològic, i per tant és normal que sigui un reclam afegit. Yo creo que es una ciudad muy potente en arte, en música, y de hecho este año he hecho prácticas en Palau de la Música Catalana, que es muy de aquí, de Barcelona, de Catalunya. El màster l'ofereixen conjuntament la Universitat de Barcelona, que és la universitat mare, coordinadora, la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i l'ESMUC. No només és per als estudiants catalans o espanyols, no, que hi ha molts estudiants de l'estranger, molts estudiants de l'estranger. Hay profesores que vienen desde ramas muy distintas, sobre todo con ideologías y puntos de vista con respecto a la música muy distintos, y eso hace que se puedan contrastar diferentes versiones. L'encant, si és que es pot parlar d'encant, que desperten els estudiants és justament aquesta possibilitat d'incorporar en el món acadèmic universitari unes reflexions i unes pràctiques que no estan en altres àmbits. El màster en si gaudeixes perquè si t'agrada la música o et dediques a la música, per tant, és una manera de recrear-se i per tant en si el màster ja agrada, no? És un màster que, ho dic en el bon sentit, pot morir d'èxit, precisament perquè s'hi poden trobar a gust persones vinculades al món de la música, però que difícilment poden encaixar, per exemple, en un màster de pura recerca musicològica. Jo li diria a un alumne que s'animi a fer aquest curs justament per aquesta amistat que pot trobar amb els seus companys, aquesta relació que es pot establir també amb els professors, i moltes vegades aquests professors, com que vivim molt les inquietuds dels alumnes, les dificultats d'avui dia, sempre hi trobem aquell alumne curiós, interessant, que s'aboca molt i que vol fer una feina ben feta, trobar-li una sortida. El que li diria un futur alumne, que si li agrada la música i es vol dedicar a ella, és una opció a contemplar.